soc la Keila, a la l'Institut Pilar Ribot i vaig a primer ESO A. Vam començar fent un berenar en comú i després ens van dividir les rutes per Vilassar, que hi havia 3. Cada grup va fer una ruta diferent i va veure les parts que estaven pitjor de Vilassar i després en un dossier les va apuntar per després Posant-les en comú tots junts. Adeu!